Començàvem repassant imatges des del nord-est de Mallorca, imatges de Cala Ratjada. Avui teníem un dia molt tranquil. Veiem una miqueta de boirina a primeres hores, això sí, i després la mà bastant tranquil·la. Aquí, atenció, perquè arribaran alguns canvis, sobretot a partir de demà hora baixa, també diumenge, es configurarà vent inicialment del sud-est i diumenge ja del nord-est, de gregal. I, per tant, la mà anirà més moguda. També esperam alguns núvols més i unes temperatures que baixaran. Però això serà diumenge. Demà encara l'ambient serà càlid. Bon vespre, un ambient càlid com el que hem tingut avui. Hem arribat als 35 graus, però sobretot haureu notat que és una calor viscosa. Fa bastanta d'humitat i, de fet, en aquestes hores nocturnes també es nota bastant. És un fet típic de finals d'agost tenir una sensació d'humitat bastant elevada. Ja vol dir que el cap de setmana segurament aixaparà en dues meitats. Demà mantenint unes condicions bastant semblants a les d'avui i un diumenge ja més vent i amb temperatures que baixarien, però sobretot al nord de les illes. La resta no notarem un canvi gaire significatiu. Ara ho comentam. Repassam les temperatures màximes d'avui, perquè hem arribat en aquests 35 graus a Llubí i hem fet a prop a altres indrets com, per exemple, Puigpunyent, Porreres, Sant Antoni de Portmany amb aquests 34 graus també, i en el cas de Menorca i de Formentera hem quedat en registres més baixos, 31 a Ciutadella o 30 a la Sabina, tot i que a Sant Francesc també hem arribat a fregar els 31. Ja vos dic, demà les temperatures canviaran poc, les màximes poden tornar a fregar els 35 graus, però diumenge pensam que ja hi quedaríem per davall per mort de la influència d'aquest vent del nord-est, que insistim, bufarà moderat, segurament serà el canvi més important que esperam aquestes pròximes hores. Repassam ara algunes fotografies que ens heu compartit. Començàvem amb la sortida del sol des de Formentor. Teníem algunes pinzellades de núvols prims, teníem algunes boirines, com us comentava. Una situació, però, avui bastant tranquil·la, molt plàcida, un dia plenament d'estiu, d'agost, amb aquests 35 graus que hem arribat a assolir. Qualque interval de núvol baix enganxat a la serra de Tramuntana. Demà segurament no veurem gaires núvols, tindrem un cel bastant destapat. Ho veiem també de Ferreries, una situació bastant tranquil·la. I imatges d'avui cap vespre, ja mantenint aquest ambient plàcid arreu del territori, amb aquesta darrera fotografia des de Palma. És moment d'observar les imatges del satèl·lit Meteosat. Avui continuem sense veure grans canvis. Es veu que un dia més han crescut algunes tempestes relativament importants a punts d'interior de la península, també cap als Pirineus, però aquí a les illes en principi no han d'arribar canvis importants. Es veu que entre diumenge, cap vespre, vespre i dilluns de matí no podríem descartar de manera puntual qualque ruixat, però serien fenòmens bastant poc significatius, tret de que tindrem pols en suspensió. Per tant, aquestes gotetes que puguem tenir, si cauen damunt terra, sí que es veurà que podrien venir acompanyades de fang. Veurem si s'arriben a produir o no. Què ens mostra l'isobàric? Idò, tenim aquesta massa d'aire càlid que demà continuarà a la vertical de les illes. Temperatures, ja vos dic, molt semblants a les d'avui, però fixeu-vos en aquest front que començarà a entrar pel nord de la península i que en vista diumenge farà retrocedir aquesta massa d'aire càlid aquí a les illes i, per tant, notarem una baixada de temperatures que segurament es faria una miqueta més general arreu de l'arxipèlag dilluns, quan ja la notem més o menys correu. Ja vos dic, no esperam calorades ni a curt ni a mitjà termini, segurament aquests 35 graus que hem assolit avui serà el màxim de la setmana. De fet, iniciaríem la setmana que ve amb unes temperatures clarament més baixes. I quant a la mà, què esperam? Idò, la situació que tenim en cartera per demà és una situació de temperatura superficial de la mà càlida. De fet, com veus, ens situam entre els 27 i els 29 graus. Quedàvem fora d'aquells rècords que vos comentava fa unes setmanes que arribàvem a superar els 31 graus a la Boia Sadragonera, però igualment són temperatures bastant altes. De fet, com veus, serà cap a la Serra de Tramuntana, també cap al ponent d'Eivissa, on trobarem la temperatura superficial de la mà més elevada, com vos deia, al voltant d'uns 29 graus. Comentat això, veiem la previsió que esperam ja per aquestes pròximes hores, veiem el que esperam a Eivissa i a Formentera, perquè tret de qualque interval de núvol baix lluirà molt el sol demà, per tant, situació molt tranquil·la. Amb unes temperatures un dia més sense canvis, ens podem aproximar aquests 33-34 graus, principalment al ponent d'Eivissa, amb un vent que començarà bufant fluix, però es veu que el cap vespre ja podem tenir alguns intervals moderats i, per tant, al llevant d'aquestes dues illes podríem tenir ja qualque àrea de maror, principalment, insistim, a partir de migdia.
En el cas de Mallorca podem trobar qualque boirina o fins i tot qualque banc de boira a primeres hores del matí a punts d'interior. Després s'han d'esvair i mos quedarà un dia de cel molt radiant, molt destapat. És vera que tindrem també una miqueta de pols en suspensió que anirà arribant progressivament, per tant tindrem el cel més aviat blanquinós. Tret d'això, no esperam més canvis, amb un vent que això sí que és vera, notarem com s'intensifica progressivament a mesura que avanci la jornada i principalment serà cap al llevant d'aquesta illa on podem notar que la mà comença a moure's més a mesura que avancin les hores. Per tant, en aquestes bandes podem trobar les platges una mica més mogudes. A la resta continuarem tenint marejol, per tant, situació més tranquil·la, amb temperatures que no canvien. I en el cas de Menorca també esperam un cel molt destapat, un cel bastant tranquil, amb qualque interval de núvol baix, poqueta cosa, temperatures màximes que tampoc no canvien, podem arribar a superar els 30 graus, 30-31, amb un vent que bufaria fluix en conjunt, però que també, a mesura que avanci el dia, pot guanyar una miqueta d'intensitat i podem tenir alguns cops de vent moderat al capvespre. Diumenge sí que esperam ja alguns canvis una mica més significatius, no tant quant a l'estat del cel, tindrem un cel, això sí, més entrebolit, perquè podem tenir qualque núvol més i també tindrem més pols en suspensió. Per tant, l'ambient quedarà una miqueta més entrebolit i allò que vos comentava, sense esperar un gran canvi de temps, per ventura darreres hores qualque gota es pot escapar. No ho han simbolitzat, però podem arribar a tenir qualque gota que vendria acompanyada de fang. Les temperatures baixaran més, principalment cap al nord d'aquestes dues illes, principalment a Mallorca i a Menorca. Una baixada de temperatures que pot arribar, de fet, als 4 o 5 graus. Per tant, la baixada serà notable en aquestes bandes. A la resta, no notarem grans canvis i això serà un dels efectes del vent de gregal, que vos comentàvem, bufarà moderat diumenge. L'altre efecte serà la situació marítima més moguda, perquè tindrem àrees de forta maror, principalment al nord de Mallorca, i a mesura que avanci el dia també arribarà qualque àrea de forta maror al nord de Menorca. A Eivissa i a Formentera no tindrem una situació tan moguda, però igualment tindrem la mà més moguda que demà. Quant a l'avanç de previsió, què esperam? I de dilluns consolidarem aquest descens de les temperatures que segurament es farà més general que no diumenge. A primeres hores de dilluns encara poden tenir qualque núvol més, no des que es van, com us deia, aquestes quatre gotes, però a mesura que avanci el dia dilluns el cel quedarà destapat. Per tant, recuperaríem aquesta normalitat que ens acompanyaria també mitjans de la setmana que ve amb molt de sol i amb unes temperatures que no sembla hagin de recuperar registres molt elevats. Segurament la setmana que ve serà una setmana bona de dur, tot això a l'espera de veure si es va confirmant qualque canvi una miqueta més a llarg termini. De moment no ho sembla, de moment allò que tenim en cartera i el que tenim més probable és aquest cap de setmana amb dues meitats, demà molta tranquil·litat, diumenge més vent, baixada de temperatures i qualque núvol més que ja veurem si arriba a deixar qualque gota o no. De moment nosaltres ho deixem aquí, que vagi molt bé, bon cap de setmana i bona nit.